una jove vedella de ciutat amb un gran somni. Jo puc ser una estrella. Descobreix unes cartes que no esperava. Estimada Clara, vindràs a visitar-me aquest estiu a la granja? T'estimo, papa. La Clara i el lladre de pomes. Ahà! Ta-txan! Però aconseguirà fer el seu somni realitat? Tornaré d'aquí una setmana. I si per llavors no tens els meus 100 pastissos, et confiscaré la granja. Faré que aquesta granja sigui famosa, perquè em convertiré en una estrella dels pastissos. És impossible fer cap pastís mentre aquell bandarra rondi per aquí. Un bandarra, que segons ell es menja totes les seves Em pomes. dic Bert. Tu ets el bandarra que em pren el pèl? Crec que té la malaltia de les vaques boges. Ja he recollit les pomes i aviat podré començar El a fer els... bandarra et robarà les pomes. Dóna-me-les abans que vingui. No pateixis si de cop tot va de mà. Atraparé aquell bandarra! Aquesta malaltia de les vaques boges és molt pitjor del que jo creia. Ai! Et prohibeixo que tornis a acostar-te a la Clara a partir d'ara. Clara, he trucat a ta mare perquè vingui a buscar-te. Què hem de fer ara? Vine a la granja amb la Clara. Ha! Bandarra, t'he enxampat. Estrena als cinemes el 13 de març.